un mercat que funciona amb alta rotació, funciona amb unes dinàmiques heretades i que semblarien ser que són servicials a determinats sectors productius. Aleshores, què va primer, no? Com sempre, què va primer? Si la gent que hi treballa, és a dir, si la qualitat de vida dels treballadors i de les treballadores o la productivitat que pugui tenir el país. Què succeeix? Que una productivitat va, diguem que té una tendència cap a menys, no? I no se soluciona. És a dir, retallant més drets o flexibilitzant molt més, no trobem una solució. Aleshores, aquesta tendència s'ha de canviar, almenys que sigui per provar-ho. Quan es parla, no, de si es vol un servei de qualitat i una atenció en sectors hotelers i comercials de qualitat, etc., el primer que ha de ser de qualitat són les relacions laborals que tenen els treballadors a les empreses. És que si no, no es pot entendre una cosa sense l'altra. I aleshores, bueno, doncs tornem a intentar-ho, tornem a caure en els mateixos paranys. No és una conjuntura favorable, una conjuntura econòmica d'Andorra ara mateix, però tampoc podem pretendre créixer a base de tendències d'explotació, etcètera.